Artistes que no passen de moda, perquè, atenció, els joves estan tornant a la música que escoltaven els seus pares quan tenien la seva edat. L'accessibilitat que hi ha avui en dia i una certa nostàlgia del passat fan reviure vells grups. Els grups que triomfaven en els 90 i els 2000 tornen a sonar en els telèfons dels nostres joves. Els gustos dels pares se'ls hereten avui els seus fills i filles. Estopa, La Unión, Loquillo, Triana, Extremoduro, El Canto del Loco Dire Straits, The Police. y sobre todo Remember. Un fenomen que crea un vincle entre generacions. És una forma també de connectar amb els pares, de compartir un moment de molta alegria. Música que escolten al cotxe o a casa. Mis padres lo ponían en el coche o en casa. a través de CD. Ellos tenían muchos CD o vinilos también y me lo ponían allí en casa. Repetim els patrons que han rebut a casa. Capta aquesta música que escolta en el cotxe, aquesta música que pot escoltar quan el papa o la mama està cuinant. Melendi, Estopa o l'Oreja de Van Gogh són ara artistes escoltats per la generació Z. Als concerts poden trobar públic de totes les edats. També grups de rock espanyol o música Remember. Le gustaba más el rock español y yo he cogido esos mismos gustos, la verdad. Me tiemblan los pies a su lado. Per exemple, ara que s'ha fet molt de moda Atlantis, L'accessibilitat a la música d'avui en dia té molta a veure. La escucho desde Spotify o desde YouTube. És molt accessible a través de les plataformes. Música que sonava quan estos joves encara no havien nascut, però que els agrada per ser herència cultural dels seus pares. Me porta molta energia i sentiments de la meva casa i connecta amb els meus pares. Son gustos que se comparten, entonces está muy guay. Alma